Bueno, ja tornem a estar a la Valleta. Acabem d'arribar de Jordània, hem fet un petit break. Hem recuperat el nostre dron que l'havíem deixat aquí i ara ens n'anem a descobrir la Valleta. Estem al Food Market de la Valleta, que pinta molt bé això. Bueno, avui, com que és la Noite Blanca, avui tots els museus obren gratis a partir de les 6 de la tarda i anem a aprofitar per visitar. Bueno, ens hem trobat que avui és la Noite Blanca a la Valleta i fan espectacles d'art contemporani i just aquí ens hem trobat a Los Galindos, que són un grup de Barcelona, doncs ens quedem a veure el seu espectacle. Los Galindos i Malta. Passi, el que no ens passi a nosaltres. I hem vist un espectacle de Los Galindos, que són catalans de Barcelona i fan circ contemporani. Molt xulo. I una passada. Si podeu, aneu a Fira Tàrrega a veure'ls. Després d'un dia sense alcohol, aquí tenim. No es pot ni passar, eh? Ja tornem a estar a la Valleta, últim dia a Malta.
Anem a veure l'entrada principal de la Valleta, que encara no l'hem vist. Espera que no plogui. Està menjant pastissis, que és el menjar típic d'aquí, que són com uns pastissets fregits i estan superbons, eh? El carrer més estret de Malta, em diuen Il Trick Stretti. Mentida! Temps ens ha agafat, eh, Malta? Sí, totes les vacances superbé i hem d'acabar l'últim dia així. Bueno.